festival que van a fer en aquesta edició especial, Festes de Muro, perquè vam parlar ja amb els capitans, vam parlar també amb l'alcalde de Muro, i avui tocava els abanderats. El que passa és que esteu veient ja en la imatge que sols està David, David Català, que eres l'abanderat cristià de la Fila Templaris. Benvingut ací. Moltes gràcies. Vos hem de dir que no ha pogut vindre a última hora Vanessa Jover, que és la bandera mora de la Fila Llana, per motius laborals seus, i no passa res perquè anem a parlar amb David de tot el que representarà aquesta entrada. A veure, per a començar, com estàs veient estos últims dies, estos últims moments, com estàs vivint-los? Bueno, pues un poc de, no nervis, però sí això de tindre-ho tot a punt, l'agobio ixe, no? d'última hora. Però és un agobio que agrada, suposa, no? Sí, perquè clar, ja està. I sarna con gusto no pica, no? No diuen això, pues. Sí, però bueno, al final lix tot i... Algun detallet d'última hora queda per ahí pendent? Sí, no, les quatre cosetes de... per aclarir, però res important. Res important. Anem a remuntar-se un poquet abans. Quan sorgeix la idea de fer aquest càrrec, de ser l'abanderat cristià? Bueno, pues això ve un poquet de lluny, ve des del 2011. En una setmana grande, que és esta setmana, no la setmana d'antes de festes, que fem vermut tots els dies en la fila, pues, un dijous, que solen ser els més perillosos, en el cachondeo i això, encara no havíem fet ninguna capitania, perquè nosaltres recordar que és la fila més jove, vam fundar el 2007, el primer any que vam eixir va ser el 2008. Encara no havíem fet ninguna capitania i encara en la broma de qui serà capità, qui deixarà de ser, bueno, va eixir la broma de l'abanderat. I fins que bueno, vam posar un mantel davant, un va redactar, vam fer firmar i ja està. Curiós, no? Sí, sí. I des va ser un poc la broma, però... Des d'aquest dia, des d'aquesta broma, diguem, ja va anar la idea pillant cos. Al principi dius, bueno, d'ací allà, 2011, imagina't, fins al 2016, doncs... Pues, i arribarà. Això pues, no queda, queda una vida. I conforme va arribant, dius, ui, que això ja està així i n'hi ha que fer algo. I res, i al final, però han tirat avant, m'han apoyat a la fila i ja està. Hem de dir que tens 26 anys, 26. Eres molt jove, i la idea va sorgir i tindries 20... sí, però 21 o 22. També n'hi ha que dir que en la meva fila tampoc... la mitja d'edat no és molt alta, som la fila més jove de Muro. I sí, tindria 22. Sí, ja, vas tirar avant, sí, ja sí. Està clar. No està Vanessa, però podem comentar alguna cosa. Ella també és jove? Sí, també és de la meva quinta. És de la teva quinta i els dos heu decidit? Sí. Agarrar aquest càrrec... I... la curiositat de que ella és la primera bandera dona per la fila Llana i el primer abanderat de la fila Templaris. Perfecte, ho heu estrenat vosaltres. Sí. Anem a parlar un poquet ja dels detalls d'aixe càrrec que tens de l'abanderat. Què ens pots contar del tratge? Sempre jo vos ho dic que teniu fins a un punt de comptar. Bueno. Perquè està clar que no podeu desvelar tot, però què és el que podies contar? Pues el tratge, la idea va ser de lo que tenia pensat el boato, no? té algun toc del boato, de tota la idea. És un traje guerrer i predominen, diria que, els colors de la fila. Està molt bé, està molt bé. Que són roig, negre i blanc. Molt bé. Cada volta s'aventureu a dir-nos més coses, està bé això, bueno, perquè la gent, però sense dir-ho tot, perquè la gent sàpiga i que li pique la curiositat i que vagi a veure-vos aquest dia de l'entrada. Aniràs en carrossa? Sí. Aniràs en carrossa i t'acompanyarà algú? M'acompanyen els meus amics com a cavallers, en són 15. Són 15? Són uns quants. Són uns quants, eh? Sí, sí, sí. Sí. M'acompanyen ells. I els ho vas dir i ells sense problema? Sí, mare Déu, en seguida els van fer l'això i ja van. Ja va. Eixe boato que has comentat abans, té alguna temàtica? Sí, bueno, com ja s'ha vist en la heràldica, no sé si l'hauràs vist, és un drac. I la temàtica va per ahí. Va per ahí. Una llegenda... Bueno.
Està bé, ho deixem en l'aire, és una llegenda, el drac tindrà protagonisme, sí. pel que estàs contant-nos. T'acompanya algun ballet en aquest moment? Sí, m'acompanyen dos ballets de Muro. Molt bé. Mm-hmm. Ens pots dir qui són? Sí, un és el de Iris Yasser i l'altre la Noa Font. Molt bé. Tu us has vist ja? Has estat sí, bé. En la capitania també van eixir els dos i la veritat ja, que anava molt bo. Teniu referents, sí, està sí. Clar. Quanta gent participarà en aquest boato dels Templaris? Ho saps, més o menys? Pues, vora 200 jo crec que estaria per ahí. Un poc menys, no sé. No sé exacte el número perquè... Pel que veig, cada volta està agarrant més volum el que són les festes de Muro a l'hora de gent, no? No, la veritat que nosaltres tenim aquesta sort, no? Que al ser gent molt jove sempre la gent de fora també busca feixir el boato i això sempre s'interessa per eixir en nosaltres també. Clar, clar, clar. I el tema de les esquadres? Esquadres. Esquadres participen? Pues, són tres esquadres, l'especial, dos esquadres ixen davant i la tercera és la meva esquadra, l'especial, que és l'esquadra que sóc jo també, sóc d'aquesta esquadra i vaig dir que volia que es foren la meva esquadra. Està molt bé. La temàtica, l'esquadra especial, la teua... Sí, va tot... que siga, no? Tot un cavallers, jo i esquadra en especial, va tot un conjunt. Va tot un conjunt, sí. Diguem que els colors seran els mateixos més o menys. Sí. Vale. Música, qui t'acompanyarà? M'acompanya la banda de la Fila, que són els ben bons de Bèlgida, i estrenaran la marxa que em van regalar, una marxa que em van regalar la Fila, que van estrenar en el mig any, el concert de mig any, que es diu Killer Bandera Cristià 2016. I de qui és? És de Jorge Rivera, francès. Molt bé. També estreno ahí per a tu, sí. Això farà sentir-te sí, això sempre especial. Que facin una marxa dedicada a tu sempre té aquest punt de... Dius que te la va regalar la Fila? Sí, me la va regalar la Fila. Ells van dir... Anem a... Sí, en el concert va ser de sorpresa, no? Sabia més o menys que ja m'havien contat algo, alguna però, cosa ja havia. Però en el concert la van estrenar un poc de... sense saber jo res. I t'agrada? Sí, la veritat que sí. L'has estat escoltant, sí, sí. Ja te la sabràs de memòria, no? Sí, pràcticament. Com està el tema de les ambaixades? Perquè ahir participeu tots, assageu, supose. El que passa és que així, l'ambaixada sol està escrita per l'ambaixador, no? El capità ni l'abanderat no tenen text. No teniu paraula, no tenen text. Bueno, ahir justament vam estar un poc comentant allí baix en el castell, en la junta de festes i això, ens van explicar tot el que tenien que fer, el protocol i tot això. Però, sí, però igual fem algun assager ràpid, però pues, està clar. Ja per anar acabant l'entrevista, quin és per a tu el millor moment de la festa? El millor moment de la festa, jo sempre ho dic, jo crec que són... No hi ha ni un acte, jo crec que són diversos moments els que fan la festa especial, no? Jo sempre ho dic també que jo crec que un dels millors i jo crec que és dels més xulos és quan s'acaba l'entrada que està tota la fila esperant. Jo crec que és un moment molt emotiu i molt xulo. No? És diguem ja el culminar, aquest sí. Moment. No? Després jo crec que la Diana també l'arrenca, jo també penso que és un moment molt xulo. No sé. Tens diversos. Sí, sí, no? Jo crec que són moments. I creus que disfrutaràs les festes al igual que ho faries així normal en una esquadra o... Com pues no sé què dir-te, és novetat també, no? No sé com... Suposa que completament diferent perquè tens que estar més centrat en complir en tot, en anar així, en anar allà, però jo crec que una experiència xula també. Jo crec que sí que la gaudireu tots els càrrecs, perquè vulguis o no, haureu treballat molt per a sí, sí, aquest càrrec. Que vam estar quasi, pràcticament des que es va acabar les festes del 2015, vam estar ja pegant-li. Doncs moltes gràcies per haver vingut així a contar-nos un poquet més d'aquest càrrec que tens. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Tornem a dir que no ha pogut ser que vinguera sí. Vanessa Jover, que és la bandera, però des d'ací ja diem que estarem ahir els de pàgina 66 per a veure les dues entrades, la Mora i la Cristiana, veurem a David en el seu càrrec, veurem a Vanessa també,
i veurem totes les festes de Muro en pàgines 66. Recordeu que tindrem més que van a fer en pròximes edicions. Adeu.